després de l'abandonament d'Héctor Ruiz en la primera prova de la Copa del Món de Marató Aquàtica a Brasil per una lesió al colze, el nedador altempordanès s'està centrant aquestes setmanes en recuperar-se i tornar el més aviat possible a entrenar a l'aigua. 5 dies abans de marxar a Brasil, va vindre després de que anés al metge per valorar el tema de les rampes que tenia i em van dir que descansés 2 dies per al tema aquest de les rampes perquè m'havien infiltrat i que havia de fer repòs, descansar 2 dies. I els 2 dies que em vaig tirar vaig començar a fer l'escalfament, em va començar a agafar mal el colze i cada cop que feia una abraçada més, el dolor anava augmentant i augmentant. I fins a l'extrem d'haver de parar perquè ja no podia continuar amb el dolor. L'objectiu més clar d'aquesta temporada, després d'aquesta Copa del Món, és classificar-se per l'europeu, amb l'objectiu d'estar entre els primers. Tot i les lesions que no l'han deixat aconseguir les seves fites, el nedador de Vilamalla es mostra molt satisfet de la feina feta la darrera temporada. Jo estic molt content, estic molt satisfet perquè vaig poder arribar en el Campionat del Món. En el Campionat del Món, que a més no era un campionat del món... no era un campionat del món... Era un campionat del món atípic perquè et jugaves la plaça olímpica. Llavors, per mi era molt important. Vam anar allà a jugar-nos la plaça pels Jocs Olímpics perquè així ho havíem preparat i així ho volíem, però no va sortir pel tema que em van agafar la rampa a l'última volta. Jo em veia molt fort i em veia amb moltes expectatives perquè cada vegada que avançaven els metres em veia que sí que podia estar allà, que podia estar lluitant per una plaça pels Jocs Olímpics, però no va ser possible per aquesta lesió, per el tema de la rampa. Llavors vaig sortir bastant malament, bastant decepcionat, però el dia següent ho vaig poder arreglar d'alguna manera perquè vam quedar 300 del món en els 5 quilòmetres i vaig sortir bastant satisfet. I amb les idees molt clares, Héctor Ruiz s'ha fixat als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro del 2016 com el seu màxim objectiu. Quan em vaig enterar que el Quico ja s'havia classificat i que ja no hi havia cap altra opció, que ja no hi havia opció a la repesca, doncs ja vaig automàticament pensar en els Jocs Olímpics de Rio. I vaig dir-me que aquelles havien de ser les meves i que a preparar-ho. El seu tarannà i la seva dedicació l'han convertit en un esportista seriós i, sobretot, molt segur de si mateix. Pressió jo no en tinc cap perquè jo vaig pas a pas i miro cada objectiu en cada temporada i fins que no arribi als Jocs Olímpics doncs pressió no en tinc cap, inclús no crec que tinc cap pressió a l'arribar al classificatori dels Jocs Olímpics de Rio perquè si ets conscient del treball que has fet i ets conscient que tu pots estar allà, les coses sortiran i et sortiran bé. L'exnedador del Club Natació Figueres llança un consell a tothom que vulgui seguir el seu camí. Jo l'únic que els puc dir és que amb esforç i sacrifici poden arribar allà on sigui. Per ells, si realment s'ho treballen i realment s'ho curren, jo crec que no hi ha cap barrera que no puguin superar. Una de les persones que millor ha conegut l'evolució d'Héctor Ruiz és el seu exentrenador Sergi Aznar, qui té l'absoluta certesa que el jove nedador arribarà a les Olimpíades. Sabien com és ell, la seva mentalitat, el seu esperit de sacrifici, una pena, una llàstima per no anar als Jocs Olímpics. El problema és que només va un i bé, és jove, té 20 anys, en Quico té 30 i jo el que parlava amb ell, és una llàstima, però és seguir treballant, seguir lluitant, seguir entrenant, que li respectin les lesions molt i bé, a Rio jo crec que segur que estarà. Ruiz tenia molt clar, ja amb 12 anys, que volia triomfar en el món de la natació. I el primer any, tenia, em sembla, 18:30 o 18:40, 1500, i va ser al llarg dels dies, de la seva manera de fer, de la seva manera d'entrenar, del seu sacrifici, el deixar també... Ell tenia molt clar que va deixar el futbol per la natació i volia triomfar a la natació i la veritat que, sincerament,
ho ha fet i és de dir olé. L'èxit del nedador altempordanès és un valor afegit a l'àmbit esportiu gironí. Pues és d'agrair que gent com l'Héctor i esperem que futurs nedadors surtin d'aquí de Girona, és d'agrair que li agradi la natació i tingui aquest esperit de sacrifici i que duri molt. ¿Está grabando? Sí. A poner musiquita de esa acá, amigos, para siempre.